Companys, donar-nos la benvinguda a tots amb aquest acte de commemoració del 73è aniversari de l'apresentament de Lluís Companys. Començarem amb un breu parlament per part de Jordi Jària. Pel que no el conegueu, que crec que és poca gent, però bé, farem una petita lectura del que és la seva vida. Jordi Jària va néixer a Tarragona a l'abril de l'any 71. Ell és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona, llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, màster en Dret Ambiental per la Universitat Rovira i Virgili i doctor de la Universitat Rovira i Virgili des de l'any 2004. Des del setembre del 2012 és professor agregat interí del Departament de Dret Públic de la Universitat Rovira i Virgili, tot i que ha desenvolupat tasques docents des del curs acadèmic 93-94, primer a la Universitat de Barcelona i posteriorment a la Rovira i Virgili. Ha participat també en diversos projectes de recerca en l'àmbit del dret constitucional i el dret ambiental. En l'àmbit de la gestió universitària, també ha realitzat diferents tasques i càrrecs dins de la Universitat Rovira i Virgili. Ha impartit cursos i conferències en relació amb temes de dret ambiental i dret constitucional en diverses universitats i altres centres acadèmics, tant nacionals com internacionals. Ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació, com ara el Nou Diari, Diari de Tarragona, Tarragona Ràdio, Cadena 7, Canal Reus o Fet de Tarragona, col·laborant en espais d'opinió, fent tasques d'informació, gestió de redacció, producció i guió. Ha estat vinculat també a l'organització del concurs de Castells de Tarragona, tot fent de speaker del concurs en l'edició de l'any 2004, de president del jurat en les edicions del 2006 i 2008 i de vocal del comitè executiu de l'edició 2010. Ara, doncs, donem pas a aquest Parlament del Jordi Jària. Gràcies. Bona tarda. Ens trobem aquí per tenir un record per la memòria del president Companys. Com sabeu, el president Companys, en un dia com avui, va perdre la vida, va ser executat després d'un consell de guerra francament discutible des del punt de vista de les garanties jurídiques, i en ocasió del procés polític que estem vivint té sentit reflexionar sobre la figura del president Companys i el seu lloc. Jo em referiré a tres elements, a tres coses que jo crec que la figura i la biografia del president Companys ens poden aportar en el moment polític en què estem vivint. Començaré per parlar del sentit de la dignitat. El president Companys va dedicar la seva vida a la defensa de la dignitat de les persones, a la defensa de l'emancipació de les persones davant del sotmetiment tant social com econòmic que d'alguna manera doncs, vivien en aquell moment. És molt significatiu que la cultura republicana representa en el fons l'emancipació de les persones i la construcció de ciutadans responsables, una idea de ciutadania que es basa no pas en la submissió, sinó en la llibertat i en la responsabilitat, i aquestes idees, aquest projecte polític, aquesta idea d'emancipació de les persones, el president Companys hi va dedicar la seva vida i en part fins i tot la va sacrificar. La idea de república, la idea de ciutadans responsables que conviuen en llibertat, és una idea que avui encara continua sent d'actualitat. I continua sent d'actualitat perquè aquesta idea és obvi, és evident que no l'hem culminada. En el moment present, la nostra situació política, la nostra situació social, fa que sigui molt rellevant reivindicar els valors republicans en la mesura que hi ha moltíssimes persones que encara no tenen l'oportunitat de ser ciutadans responsables perquè la situació econòmica, la situació política no els ho permet. I per tant, reivindicar en un moment com avui, en un dia com avui, en el procés polític que vivim, la dignitat de les persones, la dignitat republicana, el fet de ser ciutadans d'un país lliure, és una cosa que ve de gust dir en record del president. En segon lloc, jo crec que cal tenir consciència que no hi ha dignitat, no hi ha república sense justícia. Justícia en un doble sentit. Heu de recordar que el president Companys, com és el meu cas, era jurista, i la nostra professió ens porta a tenir una vinculació especial amb el sentit de la justícia. Justícia, jo crec que amb dues excepcions. D'una banda, justícia des del punt de vista de l'assumpció de responsabilitats i del reconeixement de greuges. En aquest sentit, no podem oblidar que a dia d'avui, si hem de parlar de reconeixement de greuges, ni el president Companys ni moltes altres víctimes del règim autoritari del general Franco han rebut una adequada compensació. I és avui també un moment per recordar que no s'han fet bé els deures, que la transició democràtica des d'aquest punt de vista es pot considerar fracassada i que per tant hem de reivindicar el record de totes aquestes persones que lamentablement van perdre la vida senzillament
per pensar d'una determinada manera, podríem dir per la llibertat dels seus conciutadans. Justícia no només vol dir assumpció de responsabilitats i reconeixement de greuges, sinó que també vol dir combatre les desigualtats. En el món en què estem avui és evident que les desigualtats no han disminuït, de fet estan augmentant, i en aquest sentit el llegat republicà del president Companys, el llegat republicà de l'esquerra històrica, el llegat republicà del seu antecessor en la presidència de la Generalitat, el president Macià, és de pleníssima actualitat. No hi ha justícia si no hi ha igualtat. I la igualtat és quelcom que encara està per conquerir. El president Companys va donar la seva vida per aquest ideal de cultura republicana, per aquest ideal de dignitat i aquest ideal de justícia. Però cal tenir en compte un tercer fet, un tercer factor. No podem conquerir la llibertat, no podem conquerir la dignitat, no podem conquerir la justícia sense realisme polític. En aquest sentit, jo crec que val la pena recordar un parell de coses. La primera, per aquells que defensen que el règim constitucional en el que vivim és una porta tancada, és el final de tot, caldria recordar que aquest règim constitucional en el que vivim en realitat és el successor, fins i tot legalment, del règim anterior. I que aquest règim constitucional en el qual vivim, i que alguns s'entesten a defensar com la porta final de tot, és l'hereu d'aquells que van jutjar i van executar el president Companys, tinguem-ho present. No crec que sigui raonable ni sigui realista pensar que amb això hem acabat tot, que això ja és una democràcia plena, que és una democràcia profunda, sinó que cal reflexionar sobre el règim en què vivim. I realisme polític també des del punt de vista de què és el que es pot fer, què és el que és possible, davant d'un règim que, insisteixo, em fa l'efecte que ha de portar encara alguns pecats d'origen. Des d'aquest punt de vista, la vida del president Companys mostra fins a quin punt de vegades les terceres vies no van enlloc. La tradició federal catalana, que és una tradició llarga, rica, profunda, és una tradició que, amb la mort del president Companys, jo crec que la podem considerar com enterrada. Els hereus del federalisme històric de Catalunya, una tradició que segurament és del millor que ha portat aquest país, són els que defensen avui la República Catalana. No us avorreixo més, visca Catalunya. Visca! Lliure! Per part de les diverses entitats i institucions presents aquí. Primerament farà l'ofrena l'alcalde de la ciutat de Tarragona, en nom de l'Ajuntament de Tarragona, el senyor Pere Fèlix Ballester. Seguidament la delegació del Govern de la Generalitat amb el senyor Quim Vila. El Consell Comarcal del Tarragonès amb el seu president Federic Adam. Seguidament, Unió de Pagesos. L'Òmnium Cultural. Iniciativa Esquerra Unida Alternativa. De Convergència Democràtica de Catalunya. D'Esquerra Republicana de Catalunya. També de l'Assemblea Nacional de Catalunya. I per acabar, doncs, de la Comissió Lluís Companys.
crec que no m'he deixat ningú més, no? Que vulgui fer una ofrena, cap entitat que m'hagi deixat potser. Jordi, vine, vine. I passem nosaltres aquí ja. I per acabar doncs aquest acte cantarem l'himne nacional. Catalunya triomfant. Independència ja!